i Sara Rivera, fent la colla cada dia. La faena mos espera i en molt bona companyia. Això si no ven poca xulla i t'ensenya l'anguileta. Jo no em quedaré mai quieta, eh? La salada és la resposta. Se l'agafa despistat i entre totes lo descobrem. I en un bon grapat de sal li salem lo més salat. Ai, manes, pues jo encara sento la frescoritat de la terra als peus. I si voleu que us digui la veritat, encara em puja la frescoritat més amunt i tot, encara que no us ho creguésseu. Pues xica, mira-te-la ella. I què és això que puja tan bacamó? Deu ser una cutimanya pudenta, d'estes que piquen de debò. Això mateix. Ves tu a saber, quina classe de cutimanya és esta? Va, calleu, bugaderes més que bugaderes. Mira que teniu poc suc, com que teniu poc suc? Va, dona, no t'enfades. Anem a veure, explica't. Pues que de ben joveneta i de matí mañana estic farta d'anar per aquesta ribera, mirar, a plantar i a fer tot el que ha fet falta en esta ribera de Déu sa mare. M'hauríeu d'haver vist la camisa, els calçons dins el saquet i una lecopa que vagi a la finca. I ben espavilada, merda, perquè un descuit ja ho sabeu, i prou que ho sabeu. Dona, lo maleco és prou ample per poder passar. Ara, si volen passar dos alhora, ja no és lo mateix. S'ha de fer una mica la maruma, perquè un dels dos pot caure l'aigua. Com que pot caure l'aigua? I ben apressa, Conxita, i ben apressa, que més d'un home ha caigut al quadro, i tot per voler-se passar de Déu en alguna dona. A l'aubada, quan baixo pel malecó, el que més m'agrada és aturar-me i aguantar la mirada. Veure tots els quadros plens d'aigua, tot humit per l'aiguatge de matinada. Ai, quina vista més clara, que netet se veu tot. En aquella hora no canta ni el més cantador. Tots els animalets dormen com si no volguessin saber res de la clara del dia. Com si no volguessin despertar mai del seu somni. Ai, que bonic. Pues xica Maria Joan, quins llavis més saberuts que tens? Nosaltres això no sabíem de tu. Pues com que no, xiques, com esteu vosaltres? Farteta n'estic d'anar a treballar per aquesta ribera. Pels camins de la ribera, cada dia veu un carro i quan toca un batedor no és possible esquivar-lo. Cada dia matinem i quan el sol se desperta ja estem totes treballant des que no tenim espenta. Nosaltres bé que mos guanyem el jornal de sol a sol, que quan canta el sol, com qui diu, mos aixequem. Pepa, sempre s'ha dit que dona matinera, dona faenera. De bon matí, el que arriba net i arrossat. Una bona granera de poma de margalló, iau, a la faena. Primer per dins i després per fora. Com els llits ben ventilats i els plats ben escurats. Ara, el primer que fa una servidora, i si no és, dic, i si no és com ho dic, que hi hagi mortit ara mateix, és llançar els orinals a la comuna i rentar-los en aigua ben clareta. No com fan les garrameres que tindran un pixo moig al mig del carrer. De tot, veurem, de tot. Conxita, això ho dient l'altre dia a la plaça del mercat, davant de mi, en bona refet ho dic. Pues lo que mos han ensenyat de ben jovenetes, que abans de vestir-se i rentar-se la cara, s'han d'airejar les habitacions. I després, uns bons sopics, iau, pa que el quadro s'hi toca. O bé quedar-te a casa, que de feina sempre te'n sobra. Quan hem d'anar, són uns dies que plou, perquè t'has de tragar tots els batedors que no són pocs. Jo, allà caig, allà m'aixeco i pa cavall. Això si no t'has de quedar el carro callat pel fang, tot de costat, perquè te quedes com una tòtila, tota de gairó, com la gorra blanca li tingués molt patró. Ai, he parlat de la gorra blanca. La setmana que ve tinc emblanquinat tot el pany de casa. Què em té falta? Les dones no parem. Vam vindre, estem una mocarà, xiquetes. Déu, així mos va fer. Quan me toca anar a vir roba a plantar, tinc un marturi. Perquè damunt arribes a casa, xopeta i cansadeta, au, renta't la roba, estén-la, tinc-la preparada per som demà, un guirigall de coses. I au, aixeca't a les 5 del matí i torna't a treballar amb la cavalla al quadro. Quina vida, Déu meu, quina vida. Quan no vir bé, plantem. Quan no enllestim la casa, emblanquinem. Cosim els pedaços de tothom. Anem a comprar la vianda, fem el dinar, el sopar, i no en parléssim si tenim gent menuda a casa. I quan no són els joves, són els vells. N'hi ha un fart de tot això. Parlant de vells o de no tan vells, no me féssiu pensar. Per què n'hi ha un fart com n'hi ha un fart? Què ha passat, dona, amb aquest poses així?
Pues no res, que fa 3 dies que tinc a mama que ha xupat el llit i si nostre senyor no ve a buscar-lo pronte, li portaré a de les orelles. Què li ha passat? Pues és ben raro que no sabies, perquè mos ha dit que feia tots els dies me pensava que s'havia enterat de tota la comarca i pas de la centre. Però què té, dona? Pues l'altre dia es va venir un matxo per arribar i se veu que la bèstia li va pegar un mos al braç i... Pues fa mal això del mos de matxo, perquè un dia me va pegar. Però a mi, calla, dona, que antes d'això ja ho sabíem, mos has contat un munt de vegades. Va, Pepa, parla, que volem saber com s'acaba tot això. Diràs que va de començar a contar-ho, perquè vosaltres sempre m'ho batallar quan parlo. Pues el braç se li va començar a ficar morat. Quan vaig veure allò, me va agafar un cobriment i au, posa una bona, trau forces i corrents cap al matassano. I va i mos diu que li havien de tallar el braç. Però el braç encara al teu puesto? El braç i tot ell està al puesto. Allí al llit lo tinc, sense fer res. Se passa tot el dia queixant-se i demanant-me coses. Pepa, porta'm lo cante que tinc sent. Pepa, porta'm l'orinal. Però vore, si el braç no té el puesto, no es pot aixecar ell? Pues claro que es pot aixecar, però no sé com està fet, que els homes sempre els tirixen de guerra. Estan fets uns figablana. Sí, sí, tens tota la raó del món. I avui he vingut perquè, mira, estava a punt de sobrir sí. I perquè vaig tot el dia agafant a la boca i necessitava esvaporar-me. Pues sí, Pep, les dones sempre carregades de farina. Però no tot és faena. La Rosa també és xalera, que sempre que anem a Birbània alguna té pel camí es queda. Això no ho diràs per mi. Mira que ets a fardera. Tot això només ho dius perquè el nòvio no t'espera. Xiques, i parlant de tot això, què em dieu de la Tot i la de la nostra veïna? Deixa-ho anar, que la gent parla molt. Va, tu la deu i tots els anys, que no tinc ulls a la cara. Vos ho dic com si fos ara. S'arramblaven com a mans. Neta meua del cel. I del tot n'estàs segura? Que de tonta no té un pèl la distreta criatura. Pues això mateix que us dic, que la cosa s'embolica. Però jo no m'obri ni un dit per n'esta cara bonica. Aquesta cara bonica, com tu dius, no és parenta teua? Sa mare i el meu home són cosins prims, i para de comptar. I no emboliques més la troca, que ja està prou embolicada. Ara, també et diré que algú li hauria de parar els peus en aquesta xiqueta, com algú li hauria de parar els peus. Conxita, potser hauries de parlar amb sa mare de tot això. Doncs ja fa temps que ho penso ja, perquè si tot això arriba a son pare, lamentarà i diu. Son pare és un home molt recte, i si se n'entera, seria capaç de fer un mal cap. Mira el que et diu. Pilarín, tu no digues res tot això, eh? No. I vosaltres tampoc, eh? Per l'amor de Déu. No, ni parlar-ne, filleta, ni parlar-ne. I de l'altre, què em dieu? Que es despulla la finestra. I després se va queixant que fulà no la molesta. Mira, també es despulla les serps. Jo de xicoteta estic farta d'anar a buscar despulls de serps perquè donen sort. A casa meva sempre ho he vist així. Doncs jo prefereixo els taus, no les serps, perquè els taus no es mengen. Però les serps me donen escrupol. No entenc per què teniu tanta temor de les serps. Jo sempre he sentit dir que les serps perseguissin a les dones. Pues mira, igualet que fulana. Pues mira, si això és veritat, que les serps perseguissin a les dones, serà per atraure-nos les punxes quan es millem. Perquè, vosaltres, no sé si ho sabeu, però de les serps se fa la pomada que serveix per atraure-nos les malaïdes punxes. Pues ja pots fer pomada per a fulano. A veure si li curem la mal de punxar aquest, eh? Què li fa ser la dona, la pomada? Potser no en sap. Ah, si no en sap que n'aprengue. Mira, el maig és quan se casen totes les serps. Pues fulano, casa tot l'any. Posau totes les dones en la pomada a les mans pel que pugui passar. Ai, pues sí, si xalem, manis. Ara pel maig és quan se casen totes les serps. Però tranquil·les, que les serps d'aigua no piquen. Ja pica prou fulano, ja. Va, que us ho explico. Mireu, heu d'agafar la serp i en un peu li xafeu la cua i en l'altre peu la gargamella. I quan obri la boca, que l'obrirà perquè s'ofega, li arrenqueu la llengua d'una estirada i au i dins el saquet i ben lligadet i au, faena feta. Ara, si dins el saquet podeu posar 3 llengües, millor que 2. Espereu que no he acabat de contar-ho tot. Ves que en tanta serp entre peus, m'on anem d'una cosa a l'altra com sempre. Pues va la dona de fulano
que li vol picar la cresta. La cresta de qui? Pues de fulana. I tot perquè fulana se deixa veure per la finestra. Això és el que diu la dona de fulana. Faltaria veure si és veritat, perquè ja sabeu que les dones a vegades parlem una mica més del compte. Sigue com vulguis. Ja tens una baralla que pareixia una festa. Sí, xica, veies tu. Dins d'un roble, com gallines, se van estirar les grenyes i es van dir coses molt fines. Pues mireu, sabeu què us dic? Que no cal ser tan pavarota. Jo, si fos la dona de fulano, en vez de barallar-me amb fulana, agafaria la pomada de cert i li faria una frega allà on jo sé va tros també. I després li penjaria un sac de despull de serpota a la mateixa guileta, home! Ai, sort que tinc jo de ma filla. Que és molt neta i molt honrada. Per això tots la festegen. Però ella, mal carada. Pues amb tanta mala cara, poco que només l'espanten. Que si es tira molt la corda, potser que ningú li cante. Mira l'hora que t'ho dic. Esta s'hi quedarà fadrina. Porta un angle no gens fi. Igualet d'aquesta cosina. Però tu què tens que dir de ma neboda? Pots suc? Que per cert, vaig aquí l'altre. De totes blasfema més avui. Bugaderes més que bugaderes. Mira que sou ruïnes, eh? Potser no malgastaria i un altre gall cantaria. Ara que qui no em ve de raça diu que em fa poc o em fa massa. A tu això de les serps ja et ve de raça. Doncs pues mira, això cau com cau. Vosaltres no ho sabeu, però jo de xicoteta plorava molt. I ma iaia Pepeta, que d'aquestes coses n'entenia, me dia que, mira, era penjar-me un sac de despull de serp al coll i deixar de plorar era tot una cosa, manetes meues, i posar-me dins el saquet d'hasta tres llengües de serp. Pues encara que et vingui de raça, potser sí que fas un gran massa, prou de parlar de serp, prou. Espereu que si no dic l'última, me moro aquí ara mateix. A fulano, si fos jo. No li posaria un saquet, no? Li posaria una màrfega plena de despulls de serp i llengües a sobre així. Home! Ai. Pues bueno, jo encara no us he contat l'última. Si us contés lo del dia que em va picar la putimalla aquella dels collons agres, pues no va, em sento una picada. No, prou. Marina meva, d'esta no me'n sortirem. Vols callar una vegada que ho ha de borrar? Comença a escalar la conversa, mana. Prou de parlar de serpades? I no et preocupes, que de les cutimanyes ja en parlarem un altre dia. Floreta de julivert. Ara el que hem de fer és no xerrar tard i a la faena, que ne tenim molta, com ne tenim molta. Pues la veïna d'aquí dalt diu que es queda en sa sogra. Jo no sé res, és el que m'han contat. Però es veu que els ha dit que els donarà la casa on viu ara, però barata que vagi a viure amb ells. Sí. Per si no ho sabíeu, aquesta dona té un hort a la vora del riu, pel camí de la Carrola. Vol vendre'l perquè més d'un dineret poder donar la legítima als altres fills. I este de la plaça, que és l'hereu, donar-hi la casa que ella viu. Bueno, o la casa que viscut ella d'estar. Aquesta casa li ve de l'ana, que em vol descansar. Sí, esta pobra dona ja és viuda. Una servidora, tot això ja ho sabia. Pues no sé si sabràs a qui volen posar festejar. A qui? A la filla meva dels que viuen dos carrers més amunt pujar. Que la casa es fa cantonada de cara a les quintanes. Sí, xica, sí. Aquesta xiqueta té el pel roig. Sí, el cal igual com el tenia sa iaia. Ara ja se li ve tot blanc, clar. Ja sé de qui parles. De xocotetes una ben juntes. I en qui la volen posar a festejar, mana? Perquè està, ja comença a ser peludeta. Pues de moment ho porten tot d'amagat. Des que els consagres no facin capítols, no diran res. La cosa està com està encara. Cantem papers i callem barbes. Sempre s'ha dit això. Pues... no sabeu l'altre que m'han contat? Ai, mames, una altra de festejos. No, dona, no. I calla si no entens de què parlo. Aquella que viu als quatre cantons. Sí, dona, sí que és una mica rarota. Ai, ara no me'n recordo com us ho diuen, veigues tu. Mira que sóc vèmia. M'apareix que ja sé de qui parles. Vas, Budella, quina napeta aquella pobra xollada.
Pues que no es parla la veïna. Vai, vai. Mira, tota la vida han estat juntes com si fossin cul i merda. I ara de cop i volta s'ha tombat la truita i no es parla. Però bueno, jo no sé res, eh? Això és el que diuen. Pues fa no fa com sa mare, que Déu la tingui al cel. Mira que era rareta, aquella pobra dona. Ai, Pilarín, sí. No volies que et fes un remet del vestit? Sí. Pues hauries de buscar-lo. Sí, home, i perdrem la millor de la xerrareta. No, no. Pilarín, Pilarín. Bueno, vaig. Ai, Pilarín. Però a veure si m'han de xolar les orelles, eh? Estàs, hemos descarrilat. Ai, no m'estorta.